Hola a tots i a totes. A veure, primer que res voldria donar-li les gràcies al nostre company regidor d'ací del Puig, Vicent Porto, perquè gràcies a ell i al seu treball hem aconseguit avui estar ací tots i totes i fer-ho amb tota la dignitat del món. Gràcies, Vicent. I gràcies també a l'equip tècnic del blog que s'ha deixat la pell per a que tot aixirà bé avui. Moltes gràcies, treballadors i treballadores del partit. Tenim ací amb nosaltres a gent de l'Aliança Lliure Europea, companys i companyes en els que compartim vida i treball a Europa. I abans de continuar la meva intervenció, voldria dir-li a David que pujar ací, que ens dirigirà unes paraules com a membre de l'Aliança Lliure Europea. Vine, David. David és d'Occitània i abans ens ha estat explicant com funciona tota la qüestió de l'economia i del corredor mediterrani també en el seu país. Bé, sé que tindreu moltes ganes de menjar, de dinar i de fer-se moltes cervesotes, jo també, així que anem per feina. A banda dels nostres companys i companyes de l'ALE, tenim així amb nosaltres els nostres companys i companyes de lluita diària, la nostra gent d'iniciativa, dels Verds i de compromís, en els que estem construint el nostre somni conjuntament. Moltes gràcies a tots, Miquel, Vallivana, Julià, Rubén, Nacho, Víctor, Merche, Marian, Nadal, Graciela, Isaura. Gràcies a tota la gent que estem dia a dia portant la tasca de compromís en les institucions. Gràcies a les entitats socials, amics i amigues de lluita, en el que cada vegada més estem dia a dia treballant, ara sí, en aquest moment, per un finançament just, per recuperar la nostra llengua, per recuperar la nostra dignitat i contra el feixisme. I aquesta és la tasca que fem les entitats socials i els partits en aquests moments. I també cal reconèixer Acció Cultural, a la Plataforma pel Dret a Decidir i a tot el món que està en companyia nostra. Gràcies per estar ací i gràcies per la tasca que feu. I sobretot, donar-li les gràcies a la militància, perquè semblava estos dies, veritat, que feia un poc de por vindre avui ací al Puig per totes les amenaces feixistes que n'hi havia. I veig que esta plaça avui està més plena que mai. I heu vingut amb les vostres famílies, amb els vostres xiquets i xiquetes. Moltes gràcies per confiar en este projecte i per avui estar ací dient-li a l'extrema dreta valenciana i espanyola que no ens faran baixar la cara. Moltes gràcies. Gràcies també a la militància, regidors, alcaldes, alcaldesses, regidores, per parar la dreta cada dia en els vostres pobles i ciutats. Gràcies per l'esforç que esteu fent, perquè la construcció d'este país no tiraria endavant sense vosaltres. Sé i soc molt conscient de la necessitat de que vosaltres esteu ahí i de que tireu endavant. I sé de les dificultats que esteu patint en els vostres pobles i ciutats. Ho sé perquè jo també ho tinc a casa. Així que molts ànims, perquè sense vosaltres la revolució no és possible. Així que encara que esteu cansats, encara que tingueu moments de debilitat, compteu amb nosaltres, perquè la lluita continua i este país el farem si els pobles i les comarques tiren endavant. Tingueu-ho sempre ben clar. Vosaltres sou els imprescindibles. I ara sí, perdoneu que no tinc molta veu. Estem en un moment històric. Tot el que està passant està aprofitant el govern del Partit Popular per a fer una regressió de drets i llibertats i per a posar en perill la democràcia que tants anys ha costat de construir. Ells tenen dos objectius bàsics. El primer, utilitzar el patriotisme i la bandera per a tapar tots els casos de corrupció i no els està anant malament. I a més han aprofitat i Ciudadanos, que s'ha convertit ja en l'extrema dreta, i el Partit Socialista, que cada vegada ofrena més glòries a Espanya, estan fent un bloc constitucionalista que estan anant en contra de la pròpia Constitució que l'any 78 es vam donar tots i totes, en compte amb la regressió a la que ens volen portar. El Partit Socialista no hauria de ser còmplice d'esta estratègia electoralista del PP i de Ciudadanos. Hauria de reflexionar i eixir d'aquest bloque constitucionalista i vindre al bloque dels demòcrates i vindre al bloque de la gent que treballem per un estat plurinacional. I una altra cosa encara més important, i és que el que vol la dreta espanyola és tornar a l'estatu quo d'abans del 15M. Ens volen tornar als partits del sistema i volen que Ciudadanos siga la crossa entre el PP i entre el PSOE, com ho eren abans. I això no ho podem consentir. El sistema es va trencar en aquell moment, la societat civil va dir que prou, els partits de la nova política i els partits con compromís vam donar un pas endavant i això no ho podem perdre. La lluita que tenim ara mateix damunt la taula és una lluita
lluita contra el sistema, és una lluita contra la regressió del Partit Popular, de Ciudadanos i amb la complicitat del Partit Socialista. En compte en el que volen, no podem permetre tornar al sistema, i aquest sistema el vam trencar i té que continuar trencat. La plurinacionalitat i la pluralitat política és el millor que li podia passar al País Valencià i que també li té que passar a l'estat espanyol. Davant d'això, quin és el paper del valencianisme polític? Nosaltres hem de garantir que aquest canvi del sistema que es va produir en el nostre cas en l'any 2015 continua el 2019. I aquest és el nostre objectiu principal ara mateix. Necessitem molta cohesió i molta coherència. Tots i totes fem falta. Ningú ha d'abandonar el balcó. En el millor moment del valencianisme polític ningú se n'ha d'anar a casa. Tots fem falta i tots som necessaris per a lluitar contra el sistema. I aquests lideratges forts que tenim a les institucions també són lideratges que estem generant en els pobles i ciutats. Hem de centrar el nostre esforç en que la gent comprenga pedagògicament i entenga que sense aquests lideratges del valencianisme polític, de l'esquerra valenciana de Compromís, no podrem tirar endavant tots els objectius que tenim. I també hem de ser capaços d'explicar-li a la gent que el valencianisme va molt més enllà de la llengua i de la cultura. Va molt més enllà d'aquest moviment bàsic de redreçament nacional. El valencianisme polític és igual a regeneració democràtica. El valencianisme polític és garantia de defensa dels interessos valencians. El valencianisme polític és feminisme. I el valencianisme polític és defensa del territori i del medi ambient. I sobretot, el valencianisme polític és un moviment d'esquerres, un moviment que centra la política en les persones i en les necessitats de les persones. No ho oblidem mai, perquè la dreta ens vol situar en un espai, en un marc que no és el nostre. El valencianisme polític som la garantia de que el sistema mai tornarà. I què estem fent per aconseguir-ho? Quin és el binomi que ara mateix nosaltres trobem damunt la taula? Mentre que el PP utilitza la sala quarta del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana per a fer política, el conseller Marsà consolida xarxa llibres, les beques menjador, el projecte edificant i tota la tasca que s'ha fet en aquesta conselleria per a tirar endavant este país. Mentre que el PP diu que adoctrinem i que els professors del nostre país adoctrinen, es convoquen oposicions per a consolidar la situació dels professors i defensem l'escola pública davant de la privada i de la concertada, malgrat el PP i malgrat el Tribunal Superior de Justícia, no ho oblidem mai. Mentre que el PP rebenta esta setmana en casos de corrupció com la Gürtel, Ciegsa, Taula, Fiera València, etc., el nostre portaveu en la Diputació d'Alacant, Gerard Fullanà, ha aconseguit portar de nou casos de corrupció de la Diputació als jutjats i ens personarem per anar contra el Partit Popular i per anar contra tot el mal que han fet a este país. I a més, la nostra vicepresidència, Maria Josep Amigó, en la Diputació de València, fa política objectiva i explica que les diputacions es pot treballar d'una altra manera. Aquesta és la forma de fer de Compromís. Això és el que li hem d'explicar a la gent. Igual com el PP, que fa oposició visceral i irracional a les Corts Valencianes. I ahí tinguem el nostre portaveu, Fran Ferri, i amb tota la gent, amb tots els diputats i diputades del grup parlamentari que aproven lleis per a rescatar persones i per a consolidar drets i llibertats de tots i totes. I aquest és el treball de Compromís. Això és el que li hem d'explicar a la gent. Mentre que el PP ha rescatat bancs i ajuda a sus amiguitos de l'alma, el nostre conseller Climent recupera l'economia productiva del país i ha aconseguit que des del 2015 hàgim consolidat 99.500 llocs de treball. Issa és la política de Compromís, issa és. Mentre que el PP aprova pressupostos a Madrid que ens discriminen i que ens donen un 3,5% de les inversions, quan nosaltres representem l'11% de la població de l'estat espanyol, tenim a Baldo i els nostres companys i companyes en Madrid que per primera vegada, porten la veu valenciana a Madrid. Issa és la política de Compromís. Això és el que li hem d'explicar a la gent. I estos dies que estem parlant de que l'extrema dreta se senten força per eixir als carrers i la lluita contra el feixisme és una lluita fonamental. I ahir en els carrers de València es va demostrar que este país té present i té futur, perquè la manifestació d'ahir, on estaven també els nostres joves,
de Joves PB Compromís va ser una manifestació sobretot de gent jove, de gent que no té por al feixisme. I aquesta gent és la que ens té que portar al futur d'este país, sense por. Els joves de Compromís i els joves del País Valencià tenen molt clar el que volen i són un exemple a seguir per a totes i per a tots. De fet, un dels objectius que ens hauríem de marcar és que per a les properes eleccions generals hauríem de ser imprescindibles i d'esta forma el proper o la propera delegada de govern hauria de ser una persona que posarem el valencianisme polític i això hauria de ser un dels objectius. I això seria una molt bona forma de lluitar contra el feixisme des d'ací. Això és el que hem de lluitar. I per acabar, expliquem-li a la gent que estem redreçant el país, expliquem-li a la gent que sabem fer bé la feina i expliquem-li a la Bonich i al Partit Popular que l'única batalla de València que anem a lliurar serà una batalla pel tracte just i pel finançament i que està equivocada de bando i que si no està amb nosaltres, que si no està amb la gent del carrer i amb la gent del poble, no la votarà ningú. Això és el que tinguem que fer-los. I tots i totes, ja ho han dit tots abans, però ho repetisc, el 18 de novembre, tots i totes, hem d'eixir als carrers de València i hem de deixar-li ben clar al govern popular de l'Estat i al Partit Popular d'ací i a Ciudadanos d'ací que este poble no pararà fins a tindre un finançament just. Perquè sense diners no es pot fer política i nosaltres hem vingut ací a fer política i volem els diners que ens pertoquen. I per últim, davant de la situació que tenim ara mateixa, Compromís hem de ser els garants de la democràcia al País Valencià i hem de liderar una resposta valenciana al canvi de model territorial que s'obrirà en l'estat espanyol. És fonamental que nosaltres liderem aquest espai, és fonamental que les valencianes i els valencians per primera vegada tinguem veu en un canvi de model territorial i constitucional. I ho farem, amics i amigues, amb l'ajuda de tots i totes, perquè hem vingut ací per a canviar les coses i perquè des que nosaltres estem en el govern mai en este país res tornarà a ser igual. I com que hem vingut a quedar-se i tot està per fer i tot és possible, endavant i a fer pedagogia i a explicar-li a tot el món que tot és possible. Visca el Bloc, visca Compromís i visca el País Valencià. A dinar!